però sí per referència de que s'ha especialitzat molt en el tema de la intervenció sistèmica, teràpia sistèmica, la Gestalt, i és responsable del servei terapèutic en acollida i adopció de l'associació Cel Obert. Llavors, no sé, si jo crec que sense cap preàmbul més, doncs dono pas a... El Javier explicarà com organitzarem avui la sessió i a partir d'aquí anirem recollint, podeu anar fent preguntes també a través del xat. Si hi ha moltes preguntes, igual pel temps limitat que tenim, no les podrem preguntar totes, però sí que farem un recull d'aquelles que puguin representar més el que la major part de vosaltres vulguiu preguntar. Doncs, Javier, quan vulguis. Bon dia, bon dia. Bon dia a tots. Sí, en principi Ui, espera un momentet, que és que tinc aquí un... Eres dels gats, també. Crec que té un gat com nosaltres, Ha vingut aquí un intrús. Volia participar, però no, todavía no. Ja tenia ganes. Bueno, bon dia. Sí, en principi, jo havia plantejat la intervenció d'avui, la reunió d'avui amb una primera part que parlaré una mica de com treballo sobretot el tema de la integració dels orígens. Com a mínim, els dos, els que em coneixeu ja ho sabeu, però jo hi ha dos temes que treballo fonamentalment amb les famílies d'adopció, quasi en exclusiva, que és el nen intern, el bebè intern dels nens i nenes adoptats i la integració dels orígens, no? Sobretot la integració de la mare biològica dins de la família adoptiva, que per mi són els dos temes no sé si més importants, però gairebé imprescindibles. No sé si suficients, però sí imprescindibles. Introdueixo el tema del bebè intern perquè crec que forma part també de la integració dels orígens, amb el sentit de la integració de la història dels nens. Ara començaré amb aquest tema, però el plantejament de la reunió seria poder explicar la meva manera de treballar o la meva mirada, la meva visió sobre com treballar aquests dos temes i després farem algun tipus d'exercici més vivencial, més de poder apropar-nos a sentir, com maneres d'apropar-nos a què poden estar sentint els nostres fills i filles i també com tenim nosaltres situada aquesta història. La història és dels nostres fills, però a mi em sembla interessant apropar-nos a com vivim nosaltres la història d'ells, com vivim nosaltres sobretot aquesta mare biològica i com d'alguna manera està present amb nosaltres aquesta història i aquesta mare. Ja veureu que per mi seria el treball d'acompanyament amb orígens o amb la història té molt a veure amb com nosaltres com a pares i mares la sentim. És a dir, a mi quan em pregunten quan expliquem la història, quan podem parlar, amb quina edat o en quins moments, jo no sé la resposta. De fet, jo sento que el tema està en com m'he treballat jo aquest tema, com jo porto dins aquesta mare i si la porto a dins no hi ha un moment ni una manera de fer-ho. Si la porto dins puc acompanyar sempre perquè la puc compartir.
I si no la porto dins, tampoc hi ha un moment ni una manera de fer-ho, perquè no la porto dins i no la puc compartir. I faci el que faci, el que faré serà donar informació, però no ho puc compartir. No puc acompanyar. Puc donar molta informació, puc facilitar al meu fill que pugui apropar-se, però jo no l'acompanyo. No sé, per mi seria... He començat una mica pel final, segurament, però és el que em venia a la cabeza, no? I crec que una part de la meva feina és estar en buscar maneres d'ajudar les famílies a apropar-nos a aquesta mare, a apropar-nos a aquesta història. I intentaré avui utilitzar alguna d'aquestes formes que jo he trobat de poder-nos apropar d'una manera vivencial, no tant d'una manera explicada, no? No tant explicar com es fa, sinó mirar maneres que a mi m'han servit per poder apropar-nos una mica més. Apropar-nos una mica més amb un tema que jo considero que és un procés. T'ho dic perquè quan treballem això no és tant que la mare biològica o la història del meu fill l'haig de tenir d'una manera concreta, sinó per mi és molt més important tenir una mirada o adonar-me'n de com la tinc a dins. En el sentit, jo què sé, potser no hem parlat o no la sento o no sento que estigui molt a prop meu, no? Està bé, o sigui, veurem que la intenció no és tenir-la d'una manera concreta, sinó mirar en aquests moments com la tinc, en quin punt estic, per poder avançar, no? Hi ha una frase que és només puc partir des d'on soc i de vegades demanem a la gent que estigui en un punt que no està, no? I és que hem de caminar des del moment, des del lloc on estic, no? I està bé reconèixer aquest lloc on estic i des d'aquí començar a caminar. També una altra frase, no? Que és el primer pas no ens porta enlloc, però ens treu d'on estem, no? I és com poder donar aquest primer pas, que nos saque des de donde estamos, que normalment és un lloc molt còmode i molt conegut, però que de vegades ens impedeix avançar, no? Si no sortim d'aquest punt. Bueno, pues esto es lo que vamos a intentar. Bueno, els que em coneixeu sabeu una mica la meva manera de treballar, però m'agrada recordar-la, perquè segurament des d'algun punt és una mica diferent al que es treballa habitualment, no? Amb famílies. I aquesta diferència m'agrada remarcar-la perquè hi ha una part que per mi és fonamental, és bàsica, és meravellosa, i és aquesta part del treball del nen interior, dels nostres fills, no? Jo crec que el nen interior és un treball terapèutic per tothom, però amb adopció per mi és especial, perquè si parlem d'adopció, ja sabem que parlem d'una història diferent, ja sabem que parlem del patiment d'uns nens durant les primeres etapes de la seva vida, de vegades les primeríssimes etapes, que vol dir abans de néixer, que de vegades es relativitza i per mi és molt important, no? No sé, després de 30 anys dedicant-me a temes d'adopció, m'adono que no és tan diferent les conseqüències del que va passar amb un nen adoptat en un dia que amb un nen adoptat amb 3 anys. No és tan diferent a nivell de base. Sí que és diferent a nivell quantitatiu, en el sentit de, no relativitzo històries molt dures d'alguns nens que han passat per molts centres o en situacions molt difícils, no? Però
Però hi ha coses comunes al nen que va ser adoptat a l'hospital el primer dia de vida i a mi em criden molt l'atenció. I aquestes coses tenen a veure o jo m'agrada com cosificar-les per poder-les treballar i les cosifico amb missatges. És com quins missatges estan a dins d'aquests nens i nenes i que porto a dins, no? I que aquests missatges sí que són molt semblants. La intensitat potser no, però el missatge sí. Que suposo que els coneixeu molt, aquests missatges de ho haig de controlar tot, haig d'estar molt a prop, sobretot de la mama, no? El tema de l'autoestima danyada, el tema de la inseguretat, el tema del retard evolutiu, soc més petit, no sé per què, però en alguns aspectes soc més petit. És com que hi ha una base que falta per completar. I això és molt semblant, no? I el que jo treballo, sobretot, són aquests missatges. Són com puc fer que aquests missatges siguin més suaus, perquè no els traurem, però sí que els podem treballar, no? I no sé, jo vaig descobrir o vaig veure que per mi una de les millors maneres de poder treballar aquests missatges és obrir una finestra molt gran a totes les conductes de més petit que tingui el meu fill o la meva filla. Les conductes que diem als psicòlegs, les conductes regressives, no? No m'extendré molt perquè el tema està més centrat en els orígens, però crec que forma part dels orígens perquè aquests missatges van sortir de la seva història. No? Molts d'aquests missatges. Hi ha uns altres missatges que nosaltres com a família no podem evitar traspassar-los. No? Però hi ha alguns que ja portàvem de base i que són de vegades molt demolidors, que és que no podré, ja veuràs com no podré, l'altre pot i jo no, la comparació constant amb els meus companys de col·le, tots aquests missatges que he dit abans, no? I jo crec que hi ha un nen a dins seu que porta aquests missatges i que molts cops sent que no té el permís per sortir. Que les famílies que treballen amb mi saben que hi ha unes frases que intento que surten soles, però que intento minimitzar, si pot ser prohibir, que és aquella frase de «hombre, que ja tens 10 anys», no? O «hombre, que ja tens 11 anys», que ens impedeix veure l'edat del nostre fill en aquest moment. És com poder canviar-la per «hola, ara tens 3 anys», no? I què faig jo amb aquest nen de 3 anys? Li demano que tingui els 10 que té o puc fer un viatge a aquest nen de 3, de 2 anys, d'1 i compartir amb ell aquesta part que encara està per cobrir i que surt de vegades de qualsevol manera, no? O de maneres que no podem entendre o de maneres que la societat no pot tolerar. Per exemple, quan un nen està, jo què sé, a quart de primària i en alguns aspectes encara estem a P5, de vegades passa, poques, però a vegades, espero que poques, que acabem amb un diagnòstic de TDAH o de manca d'atenció, no? I no sempre, però molts cops aquest diagnòstic té a veure amb una dificultat de mirar aquest nen com el que en aquest moment és, que és més petit. I un nen més petit, amb una classe de més grans, molesta, no atén, sent que no entendrà, llavors desconnecta i té molts símptomes que tenen a veure amb la manca d'atenció. Si a més és un nen que per el que li va passar de molt petit necessita atendre tot perquè haig de controlar-ho tot, perquè tot pot desaparèixer en un moment donat, que és el que em va passar quan
quan la mama va desaparèixer, no? Doncs és un nen que ja té manca d'atenció. És com la manca d'atenció té a veure amb la dificultat d'atendre en una cosa en concret. I si jo ja està atent a tot, és difícil, no? Bueno, el que us vull dir abans de començar amb la integració dels orígens és com repetir, recordar la necessitat d'atendre el nostre fill quan el nen petit intern s'està expressant. Que això vol dir si el tema del vestir, per exemple, és com l'haig de repetir molts cops, si acabem una mica enfadats al matí, potser som capaços de veure un nen petit que necessita ser vestit i som capaços, i si el veiem, potser som capaços d'entrar i vestir-lo com un nadó, que normalment el podem traduir com un dèspota, perquè un nadó és un dèspota, no? Un nadó no t'ajuda, no et posa el braç perquè tu li posis millor la xaqueta, no? Senzillament tu em vesteixes i ja està, no? I som capaços de veure aquest nadó que s'expressa com pot, el missatge que li donarem serà aquí sí que val. Aquí sí que volem aquest nadó. I podem pal·liar aquests missatges de no soc suficient, no valc, no és el que espereu de mi. És com que sí, aquí sí. Bé, aquesta seria la primera part. Que m'agrada sempre recordar, perquè de vegades quan no hem estat prou atents i comencem a estar atents, molts cops a casa hi ha canvis espectaculars i molt ràpids. Perquè és com que el nostre fill se sent vist des del que és, no des del que hauria de ser. I m'agrada explicar això abans perquè jo quan treballo amb famílies, aquest és el primer tema que treballem, aquesta mirada que quan canvia tot millora. I ho faig amb aquest ordre, perquè crec que per treballar els orígens primer hem de veure el nostre fill com amb aquesta mirada d'acceptació del que és i d'acceptació de tots aquells missatges que porta i que tenen a veure amb la seva història. És com, per mi seria aquest el primer pas per treballar la teva història, perquè aquests missatges tenen a veure amb allò que va passar. I allò que va passar jo ho veig, ho accepto i ho acullo. I un cop acollit, podem començar a treballar la història o els orígens. I entro una mica per aquí ja. Si parlem dels orígens, sabeu que jo m'agrada... No sé si és del tot correcte, però és tan important que m'agrada centrar-ho molt en el tema de la mare biològica. I ho centro en el tema de la mare biològica perquè jo he après que tot comença amb una frase, amb la cosa de que de cop la mama va desaparèixer. Tampoc parlo jo, no m'agrada parlar d'abandonament, que és el que més se utilitza, no? I no m'agrada parlar no perquè sigui una paraula millor o pitjor, sinó senzillament perquè jo no sé si va passar així. Jo sé que la mare va desaparèixer, segurament quan jo més la necessitava. Però no sé si em va abandonar. No ho sé. No sé si... Perquè la paraula abandonament jo sento que té una part d'intenció. Per lo que sigui, però la intenció de jo abandono, és un acte. Jo no sé si va passar així, o la va desaparèixer, o va morir, o li van treure, o va voler continuar però no podia, no sé. El que sí sé és que el nostre fill, la nostra filla,
va sentir el buit immens d'allò que necessitava per viure desapareix. I això vol dir que en un moment donat vaig sentir que em moria. I això sí que m'ajuda a entendre, perquè de vegades m'ajuda a entendre que davant d'un estímul molt petit jo pugui connectar amb una cosa molt gran. Davant d'un no del papa o la mama, un no d'una cosa senzilla, puc, no, allò que diem de muntar un escàndol, perquè no té a veure amb el que està passant ara, sinó que segurament té a veure amb... Ho veus com no? Ho veus com aquí tampoc, aquí tampoc, aquí tampoc, i puc entrar en un bucle que costa molt de sortir, no? I crec que és interessant poder com a pares connectar amb això, amb no sé, amb l'acceptació de que igual hi ha moltes raons perquè l'expressió del meu fill i la meva filla sigui molt exagerada, o de vegades molt violenta, o de vegades molt, no sé, o no la puguem entendre. I per això parlo d'aquesta sensació de vegades que connecten amb vull morir o vull que et moris, és com que tot s'ha acabat ja. Esto ya me ha pasado, ¿no? Sí. I per això quan parlo d'integració dels orígens, parlo d'integració de la mare biològica amb la família adoptiva. Sabem que amb la mare va haver un vincle, segur. Com a mínim 9 mesos de vincle, no? I un vincle absolut, una fusió més que un vincle. Jo formo part d'això. I quan desapareix això, desapareix una cosa que jo depenc absolutament, la part de... No? Ja a nivell físic depenc i a nivell emocional. I per això em sembla que és... I per això és... Crec que no sé, després de molts anys de treballar amb molts nens, no? És molt difícil que un nen et parli de la seva família biològica o del seu pare amb la intensitat que pot parlar de la seva mare. De fet, la majoria no es pregunten sobre el pare, en tot cas sobre germans, però sobre el pare no és habitual. Però la mare sempre està present. És com que tot o sigui, el pare, els germans, l'entorn, forma part de la seva història, però jo sento o tinc dubtes de si forma part de la seva ferida. És com que aquesta sensació que em moro és amb la mare. I també té a veure, jo crec, amb la intensitat, no? Els que sou pare i mare, amb la família, normalment la intensitat va cap a la mare adoptiva, no? La intensitat positiva i negativa, no? A vegades la ràbia i també els petons més forts és com hi ha alguna intens que té a veure amb la por a que la mama desaparegui. No? Jo sento això, que més que la por al tercer abandonament que es parlava és por a que la mama desaparegui un altre cop, no? I això fa de vegades que faci coses que apropin a la possibilitat que la mare desaparegui, no? És com una reacció que ens agota, no? Bueno. No sé, hi ha alguna... Per mi és imprescindible el tema del treball amb orígens, del treball de la mare, del treball de... És com el reconeixement de la teva essència, la teva identitat, el reconeixement d'aquest sistema al que tu pertanys, al que per definició estàs vinculat, que jo no vaig viure, però tu necessites per poder completar la teva essència, no? I també a l'entendre
la dificultat dels nens i nenes d'entrar aquí, no? A vegades, quan em diuen una cosa que s'aconsella molt, o sento que s'aconsella molt, em diuen les famílies, i jo no entenc massa bé, que és com que esperar que ell pregunti. Que ell pregunti per allò que li va causar aquesta inseguretat, aquesta autoestima, aquest no entendre res del que està passant. És difícil que preguntin ells. Sí que és veritat que de vegades fan preguntes, de vegades indirectes i de vegades tímidament, no? Si nosaltres no obrim, però no, és com que són preguntes per veure si es pot preguntar o no, no? Mira, en aquest sentit, si us sembla bé, i si em permeteu, m'agradaria fer un petit exercici amb vosaltres. Està relacionat amb el que acabo de dir, amb el tema sobre el tema de parlar, de com... de què passa que els nens no pregunten, o com pregunten, o com és la cosa, no? Sí. I després ho comentem. És molt ràpid, molt senzillet. Tots teniu un bolígraf i un paper? Sí? Por ahí? Sí? Anem a fer-ho, va. Us plantejo... us deixo, no sé, un minut perquè penseu en alguna cosa que us va passar fa temps, o, bueno, de la vostra història, y ahora que estáis solos, se puede poner, que us hagi passat, que una part de la vostra història que no heu explicat a ningú perquè us fa molta vergonya o perquè va ser molt dur. Algo que no ho heu explicat a ningú. Potser de quan éreu nens o nenes. La família adoptiva. És, com us deia abans, com començo jo el meu procés d'integració d'aquesta mare. És a dir, a mi m'importa la mare del meu fill? A mi m'importa la seva història? Jo penso en ella? O penso que sóc l'única mare o l'únic pare? Que amb això crec que em carrego una bona part de la seva essència, no? És com que eso que tu penses que no val, que és lleig, que és fosc i que no entres, a mi no m'interessa tampoc. Que d'alguna manera el que fem és per tu. És un tema teu, no? I quedarà arxivat perquè no som capaços de poder-ho compartir si no ho veuen a casa, no? Com fer-ho, no? Això de la integració. Bueno, mira, jo quan ve una família, una de les coses que els dic és, una de les maneres seria com escriure, és com poder imaginar aquesta mare, com mirar, si jo me la imagino, si jo penso en ella, si jo crec, no sé, si el dia de l'aniversari sento que ella pensarà si té un fill o una filla o no, o com ho pensarà, com està en mi això. I no sé, ¿hi ha preguntes por ahí? ¿O voleu...? Que siento que me estoy enrollando mucho. No, de moment no hi ha preguntes. Vale. Si voleu fer alguna pregunta, si voleu no estar d'acord o el que queráis,
ho comentem, que em sembla interessant també poder començar a compartir amb vosaltres. O, sí, el que us vingui. I ja que hem dit que seria vivencial, anem a fer-ho vivencial. Us he dit que amb les famílies jo us dic d'escriure, d'imaginar, d'apropar-nos. I si us sembla bé, fem un exercici d'apropar-nos a aquesta mare? Sí. Tots els que estem aquí som famílies adoptives. Veig que hi ha algú que conec que no, però us convido... Sí, ens fiquem? Jo faig un exercici als tallers que quan vingueu a un taller meu no us preocupeu perquè podeu fer el mismo ejercicio i el resultat surt totalment diferent, així que es pot repetir. Jo faig un exercici que jo li dic és una visita a la mare. Una visita, que potser no l'hem fet mai o no l'hem fet d'aquesta manera, però si us sembla,